sap greu que hagués d'estar tots drets perquè no tenien cadires per... Bé, ja m'ho esperava aquesta assistència, així que moltes gràcies, perquè és molt emocionant. I si m'ho esperivé, aniré a explicar a vos el que farem avui. Pretén ser un acte de memòria i de reconeixement i de recordança a les víctimes pobrenques que van morir durant la Guerra Civil. I el motiu de fer-ho avui i aquí, després també ho farà la situació d'esperida, però vaja, ho podem adelantar, és perquè els pobrenques que estaven dins l'esquerra o dins els moviments sindicals durant els anys 30, dia 15 d'agost de l'any 1936 els van tenir tancats aquí, i avui fa 79 anys. Els van tenir tancats aquí un vespre i l'endemà els van trobar a Manacor a matar. No tots els pobrenques que van morir van ser aquests, aquests són una part, però també hi ha el Pal de Marió i altres pobrenques destacats que no van morir ni aquest dia ni a Manacor. Però vaja, van trobar que ja que mai s'havia fet l'acte de recordança exclusivament pels pobrenques aquí a la vila, van pensar que ja que som festes i que poden tenir poder de convocatòria, era bo poder fer aquest acte aquí a Casa Hermanos, i per això també agraïm a l'Escola Geogràfica de Montició que m'ho hauria deixat l'esclau, que m'ho hauria deixat accedir aquí per poder fer aquest acte. Bé, també volem agrair, ja que hi som, que hagin vengut autoritats públiques, especialment a la Valera de Porreres i a la Valda de Manacor, perquè crec que és important, crec que també hi ha Antoni Noguera per aquí de Palma, estirant de Valda de Palma, si no és ara, crec que també ha d'arribar. Crec que és molt important que les autoritats públiques també vulguin ser presents en aquest tipus d'actes, i especialment és emocionant veure com la Valda de Manacor fa un acte de presència aquí, perquè els pobrens que avui volen recordar, molts d'ells foren assassinats, afusellats i cremats a Manacor. I crec que és un acte molt guapo per part seva. Demanaria un fort aplaudiment per independent. De les víctimes, aquestes persones que avui recordem, que també siguin aquí, que això són un acte molt emotiu per ells, segurament, també per nosaltres. També agrair a Tomeu Garí, historiador i especialista en temàtica de Guerra Civil i de Repressió, a Mallorca i a les Balears en general, que hagi vingut acompanyar perquè m'ho farà certificació a ell, com a especialista. I, com he dit, en l'Escola Geogràfica de Montició i en el col·lectiu Sant de Terra, perquè després m'ho farà una petita poesia, una poesia musicada, mentre passem l'ofrena floral, és a dir, ara s'ha de constarà de l'explicació històrica que farà en Tomeu Garí, després la poesia musicada interpretada per el col·lectiu Sant de Terra, mentre se fa l'ofrena floral, i finalment farem un minut de silenci, i després, en el final de tot, que això imaginem que durarà mitja hora de tres quarts, màxim, en el final de tot, si teniu qualsevol pregunta, qualsevol dubte, podreu demanar el micròfon i formular-lo en Tomeu Garí, perquè vos pugui contestar les vostres dubtes i suggeriments. Moltes gràcies a tots per venir, com he dit, i li faig la paraula a en Tomeu Garí. Gràcies. Ja, bones tardes. Garí, una altra vegada, Assemblea Popular de Porreres, que m'hagi convidat. Vull explicar un parell de coses com amb la repressió de Guerra Civil. Realment, explicar la repressió en temps de festes és un poc complicat. Però bé, realment jo crec que aquesta iniciativa és molt bona, perquè mai m'hauria passat pel cap fer recordar aquelles persones que ara fa 79 anys van estar aquí i que vespre, o la matinada del 15 de 16, els van dir de Manacor. Bé, el 15 de agost del 36 arriben una sèrie de notícies, se sabia que les tropes catalanes, de la Generalitat de Catalunya, estaven a prop de desembarcar a Mallorca. Per això comença una caça de republicans rojos per molt poble de Mallorca, entre ells Porreres. Realment aquella situació que es va viure el dia 15 d'agost del 36 pel carrer de Porreres era realment terriposa, era dantesca. El regidor de l'Ajuntament de Porreres, Jordi Llanera Llull, de Can Ferrer, el mestre d'obres Clement Serra Cervera, de Can Banyat, en Pere Joan Obradó, en Pere Nicolau Sorell, de Can Mianes, n'Antoni Cervera Mora, de Can Torres, i el guàrdia rural, Pere Jurat Xitjafon, de Can Boixa,
Varen ser els primers retinguts a la seu de l'Ajuntament, que estava allà on s'escrivenia. És a dir, allà on es va de l'escrivenia era la presó. La seguiren el pagès Gaspar Oliver Nicolau, de Sant Ons, i el gerrer Francesc Llaneres de Can Pastís, que foren apresats en el seu barri, darrere l'Iglesi Parroquial. D'aquella barriada també fou detingut a una finca de la seva propietat, Son de Gata, el dipositari de l'Ajuntament, Bartomeu Baquer Julià Picarol. Més tard, s'endugueren fermats per les mans uns homes del barri de Sant Felip, d'Andreu Mangual Barceló, encara Mangual, o Mangual, que li deien, que vivien al carrer de Seranys, en Fèlix Parejo Melià, de Can Parejo, que vivia a l'esquerra d'Obra, i el pastor Rafael Sant Pol Cerdà, el pastor Pablo, que vivia a una casa que feia cantonada entre els carrers Parells i Passaratge. De la mateixa contrada prengueren Sebastià Ferraixa Mena de Can Carreixet, que vivia al carrer del Príncep. El darrer detingut d'aquests 14 porren, dels 14 primers, va ser Antoni Cereves Picornell de Can Gran. Tots foren tancats després de passar de matí a la baixa per les dependències de la Guàrdia Civil, molt a prop d'aquí, en sentit que és la Guàrdia Civil, l'equip de Socials i Junta, tots van ser tancats en aquest pati d'aquí, de Cats Hermanos. Els falangistes els van dir, a ells i als seus familiars, que estaríem, que hi havia un desembarc republicà i que ells estarien més segurs si estaven tancats. Que no passessin pena, que no passaria res. I així ho feien. Els hi passaren el dia a casa seva i cap a cap vespre tots ells van venir a passar la nit aquí. En Tomeu Baquer Picarol confiava en veu la seva filla petita, però no hi va ser temps. N'Andreu Mangual, de Can Mangual, era un dels pocs que sabia que eren les darreres hores que passava per elles. Estava recolzat a una d'aquestes columnes. No menjava, no xerrava, per sentir que els feixistes acabarien la seva vida. Entre els detinguts hi havia un jove, Fèlix Parejo, tenia 8 anys. Estava afiliat a Esquerra Republicana i estava, com he dit abans, vivia molt a prop de la plaça de Mora. En Fèlix li agradava molt el teatre i sempre s'apuntava a les representacions que organitzava una entitat que era el centre instructiu de Porrelles que presidia l'amo Sebastià Ferrà, el centre Carreixer. Un dia abans que les tropes arribassin o desembarcassin a Llevant Mallorquí, un grup de falangistes van anar a cercar un veïnat de jove Parejo. Era l'amo Fèlix Mangual, però no el trobaren, perquè sembla estava amagat davant del llit. Un dels falangistes va dir, l'amo de un altre Fèlix. I així anaven a Can Fèlix Parejo i el seu moment. En Fèlix estava en aquest corral que tremolava com una fula de pampo. Se li va costar que jo que anés de Can Lluny. Un home ja major li va dir, tranquil home, no passarà res, tot anirà bé. El germà d'en Fèlix, Fèlix Parejo, d'aventura molt gent no el coneix, si gent un poc més major sí que el coneix, era membre de la banda de música, i cada any demanava que recordassin les víctimes de la repressió i que es bocassin o llevassin en el monument dels caiguts. Desgraciadament, ell no ho va preveure. Perquè el que va fer és un dia ens va deixar enganxant-se a una corda, a una viga d'escorral de casa seva. En Jordi Llera, Lluís de Can Ferrer, era regidor de l'Ajuntament de Pau de Porrelles, com he dit. Feia de ferrer, molt a prop d'aquí, en el carrer Tort. Era un republicà convençut. Estava casat i tenia dues filles. Tenia un fill i dues filles bessons. També l'apressaren i el feren robant d'aquí a Cats Hermanos. Quan va arribar a les portes de sentit cementeri de Mancó, el seu cor li va fallar. Però el falangista el tiraren dins la foguera. El cor de Jordi no valia res. Acabada la guerra, el seu fill, en Miquel, va fugir de Porrelles. No tornaria mai més. Tot i això, els seus nets i renets ens segueixen aquests actes com el dia d'avui des de l'Argentina. La seva filla va morir fa uns anys, la recordareu, vivia en el carrer Tort. Que estava un poc boja, que era bruixa, un poc bruixa. Però era una dona valenta.
que s'enfrontava al botxin del seu pare. Per això aquest líder que estava a volta. En Gaspar Oliver no deixava de pensar mai en seu fill i la seva dona quan va venir aquí. Ah, el seu net aquí no es pot contar qualque cosa. En Gaspar estava assegut davant un Pere Jurat Sitjar, Can Bossa, que era jornaler i tenia un fill i una filla. Allò em van contar que en Pere Jurat li agradava molt passejar pels solars de l'Escola Nova, en sort dels seus fills, i d'aquí, quan en temps de la valia d'en Clement Grau, construïen una escola nova. I d'aquí vendreu, farem una escola gran per tots els nins i nines del poble. A casa germanos, aquí en aquest pati, en Pere Josep estava tranquil. Ha sigut un perdís, un d'aquests dos. Però quan menjava espai sobrassada no li passava des de la primera. Després del seu assassinat, els feixistes anaren a casa seva. Volien prendre per tots els seus fills. En Miquel Sitjar, de Can Clodem, més conegut per Miquel Boix, era un d'aquests nens. Ho va passar realment tota la seva vida, molt malament. I que ho haurem de comptar del mestre d'obres Climent Serra Cervera de Campanyat. Estava casat, tenia dos fills, era l'encarregat de construir un nou centre escolar, però no va poder ser. En Climent també fou tancat a Cap Germanos i l'endemà va ser afusellat a l'esperat del cementari de Manacor. La seva vídua, com totes elles, ho van passar molt malament. Ja estem aquí i he vist els nous governants i sé que es fan feina per fer una llei de fòssils. També demanaria que fessin una llei de memòria històrica i que almenys, si és possible, solucionessin tots aquests robatoris que fan o que van fer a les famílies de republicans i, si és possible, que se'ls retornin al que era sempre. Perquè les noves autoritats, els feixistes, no es van conformar amb edat, sinó que se'ls bravaren amb les famílies de republicans, assetjaren les seves vídues, robaren les seves cases, arraconaren els seus fills, els quals turmentaren la seva infantesa i adolescència. Volien fer-los canviar d'identitat. Molts d'ells mai trobaren el seu lloc. I en molts de casos patiren un càstig calvari amb morts prematures i depressions. Matinada del 15 al 16 d'agost del 36. Un camió farcit de camises blaves va arribar a casa germanos, aquí de fora. Tancant les finestres, varen dir les camises blaves. El vehicle s'aturà i s'obriren les portes de la presó preventiva. Un a un. Els 14 primers pujaren a la part de darrere del vehicle. Tots se segueren sense parlar. Qui mori un dit sabrà que és bo, va anunciar en veu alta un feixista encès mentre apuntava la seva carabina als republicans porrerens. Els falangistes s'enfilaven al camió, un d'ells exclamà cap a Manacor. El vehicle va enfilar al carrer Sala i agafar el carrer Nou. La pols del carrer va esveir la darrera imatge del primer rotllo de Porreres que foren acusats, realment no sabent de què. Els porrerens esquerrans varen morir en els aterradors murs de l'antic cementari Manacorí, en el camí de Sant Carrió, en una de les més terribles i tenebroses nits de guerra que es recorden a Manacor. Els seus cossos foren tirats a una foguera davant del recinte catòlic. Els que varen veure els fets pensaren que hi havia un parell de caramulls on cremaven soca de figuera. Prenen tossos de persones, entre ells els 15 porrerens, els 14 porrerens. Ja per acabar, agraïm una altra vegada de l'Assemblea Popular i una altra petició. Com sempre, com a representant de Memòria de Mallorca, demanaré l'exhumació de la força de Porrerens una altra vegada i totes les que nosaltres hem preparat. I també una altra cosa, aquesta gent que representava la dictadura franquista tenia tota una sèrie de simbologia. Hem de ser valents, hem d'eliminar tota aquesta simbologia feixista i franquista. Thank you.
nosaltres com a assemblea no podem més que corroborar i reivindicar el mateix que acaba de desmentar en Tomeu. Creiem que un poble sense memòria és un poble que no té futur, perquè és un poble que no sap de bon bé, i un poble que no sap de bon bé no s'entén ell mateix. I aquí hem de voler recordar el passat, així com és, un passat dur i trist, però és el que tenim, i aquesta gent que no vol recordar tot això, perquè no tenen poca cosa més. Jo imagino que amagar, perquè, vull dir, els nens d'aquesta gent que va matar no té cap culpa tampoc que el seu familiar mateixin. Així que no hem de tenir por a recordar aquestes coses perquè ens serveixen per entendre qui som i d'on venim. I volem exhumar una fossa comuna, que Mallorca, com ha fet memòria de Mallorca, les ha trobades i les ha analitzades com un paper, ha fet un mapa de fosses que és fantàstic i tenim totes les eines per poder exhumar-les. No hi ha motiu per no fer-ho, perquè això és una qüestió d'estat. Perquè sense poder fer això, sense poder exhumar aquestes fosses, no s'acabarà de tancar mai aquestes ferides. I crec que creiem com a assemblea, reivindicam que això se faci, i se faci ja. Perquè les generacions que vendran posteriorment no tindran un lligam especial. Si nosaltres, ja per exemple, que som del 93, ja no tenim un lligam especial amb això, les que venguin en el futur sí que ja ho hauran oblidat completament. O només serà un tema que pot ser a l'escola els ensenyaran. Que això tampoc a l'escola d'aquest país no s'ha ensenyat quasi mai, o s'ha ensenyat d'aquell moment. Bé, després d'aquestes reivindicacions, donarem pas al col·lectiu Sant de Terra, que mos faran una poesia musical, i seguidament, mentre estan fent, s'obren el moral. Moltes gràcies. Bé, vos tenim un poema que ja me va musicar, que és de Salvador Mellebrau, que és Salvador Espriu. Mai ha de morir tot un poble per un ou sol. Jo crec que aquesta frase a tots mos dona molt que pensar.
Bé, llavors no ha finalitzat aquest acte, torna a agrair una altra vegada a tots que heu vingut, que heu estat aquests primers peus, que són la presència. També vol aprofitar per dir que l'any que ve farà 80 anys de mort i assassinat d'aquest poble gran. Mirarem des de l'assemblea, fer també un acte, un poc més, això ho hem preparat en poc temps realment, perquè no sabíem si fer-ho a partir de festes i tal, però crec que com hem vist ha sortit bé i l'any que ve podem fer qualsevol cosa un poc més gran. I aprofitant que estem en la dinàmica del nou govern i que podria crear pot ser per disposició de la nova llei de memòria històrica que s'ha d'estar preparant i de la llei de fosses, que estarem en un context i llavors segurament aquest tema serà un debat important durant aquesta legislatura i que se podran fer moltes coses i que això és molt necessari i crec que junts ho poden aconseguir i lluitarem per això. Moltes gràcies una altra vegada i a revoca. Net, en despau d'idei, Nicolau, i ben aquí, en representació del meu tio Toni, Lidé, que no ha pogut venir per motius d'edat. Estic molt content de pensar en aquestes persones i senzillament tot el que ha dit, Garí, jo ja ho sabia de ma mare, de sa padrina, i vull, senzillament, vull afegir una cosa perquè tot és exactament el que ha dit. Vull dir que per Porreres, després d'haver-se'n anat o d'haver-se'n duit aquestes persones cap allà, hi va haver un bulbos que no sabien què passava per Manacor. No estaven segurs. En aquells entorns no hi havia massa bones comunicacions i el que va passar és que tres senyors que no he sabut mai qui eren, però ho sé d'aquí, m'ho va dir, que va dir aquesta persona que han anomenat, que estava en el carrer Tort, que era un poc bruixa, no veia, era una bona persona, però hi estava marginada i estava molt dolida. Aquesta persona, un dia, a ma mare i a jo, mos va contar que arrel d'aquest bolos, d'aquestes xerradisses que sentien, no sabien què passava a Manacor, hi va haver tres senyors, que no me'ls va dir, o si ho va dir, no me'n record, qui eren aquests senyors, van anar cap a Manacor a cercar notícies, a cercar coses d'aquest porrerenc, d'aquest 14 porrerencs que havien anat cap allà, o que havien duit allà. Bé, quan van anar a Manacor, van anar al quarter general i van demanar per aquells porrerencs. El que estava de guàrdia allà va agafar el llibre i va fuetjar i va dir, aquests de Porreres són covetes. Aquells tres senyors no sabien qui era, no, on era, són covetes ni què era. Resultava ser que era el cementeri, però ells no ho sabien. Van anar cap allà i quan van arribar entre trons de metralleta i un que se va veure, van veure una garbera, diguem una garbera, nosaltres dèiem una garbera als pagesos, que era un cremull d'homes que els cremaven, inclús que els tiraven vint vius a l'escarbull i els pegaven foc. Aquests tres, aquí ara, tot això ja se sap. Però el que no se sap, o el que no em va dir aquella dona, era que aquests tres homes que van anar allà, se van impressionar de tal forma, que un dels quals ja no va poder menjar ni beure res. Va quedar, i de vegades més, ja se va morir. I a dins dels tres mesos siguents, tots tres varen ser morts, de resultes de la impressió que se'n varen dur d'allà. No han sabut mai qui eren aquests senyors, però Pentura, recercant de la història, Pentura ho poden arribar a ser. No sé si de quin bando eren, ni sé si eren dels nostres o si eren dels altres, però sospit que eren dels altres. I això és tot.